Clínica Dental Riu, una clínica familiar. Atención personalizada en todo tipo de especialidades. Atendemos urgencias, financiación a medida. Ven a conocernos, estamos en la Plaza de las Palmeras, justo enfrente del Ayuntamiento. Y recuerda, la primera visita es totalmente gratuita. Clínica Dental Riu, y sonríele a la vida. Som, per sota hi passa un tren. Però és clar, és que jo l'havia vist, aquest tren. L'havia vist perquè això estava obert. Això era la trinxera de la Renfe. I separava dos barris, era una de les barreres infranquejables que tenia Martorell, en teníem més d'una, teníem l'antiga Nacional 2, teníem la trinxera de Renfe, i Martorell era un poble molt segmentat, i els barris vivien com molt aïllats en lloc de viure junts. I aquí teníem un barri que era Buenos Aires, que al davant tenia un altre barri que era el Camí Fondo, que es veien, però que no podies anar-hi d'una banda a l'altra, perquè havies d'anar a un puntet que estava on hi ha ara la Rosa dels Vents, que era un puntet que feia 4 metres i mig per on hi passaven els vehicles, en un sol sentit, i les persones. I era l'únic pas que teníem per passar des d'una zona a l'altra del poble. Volíem també era fer una remodelació que, sobretot, tingués un ús social molt alt,